Martorelles ha aprovat les ordenances fiscals per l'any vinent. A grans trets, l'IBI es congela, l'impost d'activitats econòmiques incrementa, així com també puja la taxa de residus. L'impost sobre béns immobles, és a dir, l'IBI, es congela i es manté. En aquesta ordenança, però, s'han fet modificacions en el seu redactat, sobretot en l'apartat de bonificacions per la instal·lació de plaques solars. S'ha clarificat que per poder tenir un 50% de bonificació íntegra de l'IBI, cal que els habitatges unifamiliars que han instal·lat plaques solars hagin contractat el 50% de la potència, mentre que els plurifamiliars han de contractar un 20% de la potència necessària. En aquest punt, equip de govern i PSC han votat a favor i Junts per Catalunya ha votat en contra. Els únics que col·loquen, per no dir-ho tècnicament, plaques solars en les teulades són els habitatges unifamiliars. I l'Ajuntament de Martorelles, a diferència de molts altres, continua, entre cometes, penalitzant i de 3 ha passat a 2. Per què la diferència entre el 50% i el 20%? No he explicat abans. Doncs perquè la potència, la superfície per instal·lar plaques solars en un edifici plurifamiliar és menor percentualment a la potència que tens contractada que un habitatge unifamiliar. Pel que fa a l'impost d'activitats econòmiques, l'IAE incrementa una mica després d'estar 15 anys congelat. En aquesta mateixa línia també incrementa la taxa de residus, d'acord amb l'obligatorietat de que l'Ajuntament pagui el 100% del servei al 2025. Per arribar a aquesta totalitat, s'apliquen els nous preus del Consorci de Residus. D'un costat, la quota que paguen els comerços, que estava congelada des del 2017, puja un 5%. Això significa una mitjana d'un increment de 10 euros a l'any per comerç. Pel que fa als habitatges que tenen entre 1 i 10 persones, passaran a pagar del 85% al 86,4%. És a dir, l'increment és de gairebé 1,5%. I els habitatges buits, que fins ara pagaven la taxa com si fossin 4 habitants, passaran a pagar com si visquessin 6 persones. A tall d'exemple, una família amb 3 habitants amb la renda baixa ha pagat aquest any 25,33 euros i l'any vinent pagarà 28 euros. D'altra banda, un domicili amb una persona sola amb renda baixa i que ha fet un ús de la deixalleria 10 vegades, aquest any ha pagat 12,32 euros i amb l'increment pagarà 13,60 euros. Malgrat els increments, es mantenen totes les bonificacions a la taxa de residus, com pot ser l'ús de la deixalleria, el servei de mobles al carrer o participar en diferents activitats. No és una quota de 100 euros o 10 euros per ús de la deixalleria, és un tant per cent. Amb la qual cosa, clar, evidentment, el 7%, si la quota puja, també puja la bonificació. ¿Vale? Però el tant per cent és el mateix. I es esperava haver pogut participar abans, intentar buscar, o per què no s'han pogut buscar fórmules per fer aquest repartiment d'una manera que jo entendria que seria més proporcional per a la població. En referència a aquest increment de preu, des de l'equip de govern, així com també des del PSC, s'ha encaixat per l'increment lineal del preu que s'ha marcat des del Consorci de Residus del Vallès Oriental per igual a tots els municipis de la comarca. Des de Martorelles han volgut expressar el seu malestar, ja que és un dels pobles del Vallès que té millors dades de reciclatge, i això no es veu reflectit en el cost.